I aquí tenim els dos darrers druides. Albert Ràfol Casamà de Maria Girona és el druide 6.1 i Suite per a veu i tal com continu de Miquel Martí Pol i Josep Vives Campomà, que és el druide 1 blind. El primer és una edició de bibliòfil, numerada i signada pels autors, que se presenta amb aquests magnífics linòleums d'Anna Maria Girona, gravats sobre el linòleum de Maria Girona i l'autor Albert Ràfol Casamada, druida 6.1. I en el darrer dels quadernets, que són tots aquests quadernets, en el darrer hi ha els crèdits que podem veure. S'explica que ha estat fet en paper d'alta qualitat a l'antiga impremta Soledad de Palma, que és l'exemplar número 13, signat per Ràfol Casamada i Anna Maria Girona. Els autors, numerat, diu que se n'han fet, que d'aquest exemplar se n'han fet de numerat de 1 en 100, signat pels autors. Aquesta edició se va acabar dia 10 de novembre de 1987 i l'edició de Druida Torres. L'altra, molt similar, està acompanyat també, molt ben il·lustrat, els poemes són de Miquel Martí Pol, i està acompanyat per aquests gravats d'en Josep Vives Campomà, són uns aigoforts d'en Josep Vives que il·lustren Druida 1.0. I com en l'anterior, en el darrer dels plecs, apareixen en el final de tot els crèdits d'aquesta obra, que també numerada i firmada pels autors, també d'un 200, Miquel Martí Pol, Vives Campomà, que l'edició se va acabar el 10 de novembre de 1987, exactament igual, i editat a Druida, Torre 36A, Sant Lluís, Menorca.